En aquesta nova edició de l'Aula de Cultura, el conferenciant Albert Sáez, doctor en comunicació a la Universitat Ramon Llull i director adjunt del Periódico de Catalunya, ens va fer una anàlisi de la situació política, econòmica i social a Catalunya, centrant-se en com la crisi ha impulsat noves formes de fer periodisme, com per exemple les xarxes socials. Els periodistes i els mitjans hem perdut el monopoli de la publicació de notícies i d'altra banda, en aquesta pèrdua de monopoli, doncs hem de demostrar que el que nosaltres fem té més qualitat que la informació que posen en circulació els propis protagonistes de les notícies o els testimonis o la gent del carrer, no? I per tant vol dir que hem d'accentuar molt més, doncs, allò que és específic del periodisme, que ja no és només publicar, sinó que és verificar la informació. El professor també va parlar sobre els nous moviments polítics com Podemos a l'Estat espanyol o Guanyem a Barcelona, i va comentar les claus de la seva aparició i les conseqüències socials i polítiques. Això de Podemos és la resultant de dos components, no? D'una banda, hi ha una pèrdua de confiança amb el sistema de partits, que s'ha anat expressant molt lentament en els últims 15 o 20 anys, bàsicament motivada per la falta de reacció dels partits davant dels casos de corrupció, etcètera, etcètera, i per tant això ha provocat un cansament. I per altra banda, en aquests moments, per organitzar-se políticament, no cal passar per alguns dels canals que es passava abans. Per acabar, va comentar que el moviment catalanista va tenir un punt àlgid amb el 9-N, que tot i que no fos el que molts volien, va ser més del que molts es pensaven, i que el període lògic de relaxació que s'està vivint ara donarà pas a unes eleccions en les que ningú sap del cert què passarà.